Ens trobem al Museu d'Art de Girona per presentar-vos un nou episodi del nostre videopodcast No en sé res sobre art. Concretament, aquesta vegada parlarem sobre la fusta. Jo sóc la Laura Vergillos, educadora del centre i artista visual, i tinc amb mi... Jo soc l'Elisenda Camaño i soc artista i fustera i resident de l'Associació Cultural Adulta aquí a Girona. I moltes gràcies per convidar-me. A tu per voler participar. Sí. Ens trobem a la segona sala del museu, de la seva col·lecció permanent, diguéssim, i aquestes primeres sales pertanyen al període que coneixem com a romànic. Concretament, ens trobem davant de la Mare de Déu del Salvador, que data del segle XII, i ja si ens fixem en ella veurem que té uns trets molt característics d'aquest període, com pot ser aquesta figura tan hieràtica, és a dir, que té molta rigidesa del cos, la seva simetria no la podríem dividir perfectament per la meitat i serien pràcticament iguales. La seva inexpressivitat, no sabem què li passa a aquesta Mare de Déu, però segurament res de tot això seria el que ens crida realment l'atenció. Perquè, tot i que s'intueix que aquesta Mare de Déu estava sentada en aquest tro de saviesa que en diem, com la que tenim aquí al costat, què passa? No té braços? S'intueix que estava sentada i que hi havia uns genolls a 90 graus, però tampoc no hi són. Així és, li falta la meitat del cos. I el que també li falta és el nen Jesús. Sí? Perquè què és el que està passant aquí? I que segurament va molt vinculat amb què és la fusta, Elisenda? Bé, doncs la fusta, esclar, aquesta talla està feta de fusta, com tu has dit, i la fusta és una matèria orgànica, és una matèria viva, i la fusta que ve de l'arbre té un creixement, una formació i una decadència, una descomposició. I com a talla que està feta de fusta, la veiem greument descomposada o en procés de descomposició. Per això segurament li han desaparegut les formes que li faltaven, que abans esmentàvem. Això és típic de la fusta. A la fusta li passa aquest procés, entra dins d'aquest procés. També nosaltres sabem que aquesta verge, que és del segle XII, romànica, va estar emparedada durant 300 anys, entre murs, va estar emparedada. Segurament allà va patir de molta humitat i de l'atac dels insectes, per tant la descomposició, la degradació ha sigut molt més ràpida que amb altres verges, com veiem aquí o com veiem a l'altra sala. I que, a més, es va trobar també casualment durant unes reformes en l'ermita on s'ubicava originàriament, que es troba a la Garrotxa, a les Planes d'Hostoles, a mitjans del segle XX. Ara anirem cap a la següent sala per parlar una altra vegada d'una peça de fusta, però que ja veiem que la seva forma ha canviat moltíssim, i és que ens trobem davant de la biga de Sant Miquel de Cruïlles, i com el seu títol o el títol de l'obra ja ens està indicant, es tracta d'una biga. Però abans de parlar concretament d'això, sí que simplement comentar que ens seguim trobant en el mateix període. Abans hem vist una escultura. Aquí el que veiem és aquesta fusta policromada. Ens trobem davant d'una pintura, també amb uns signes molt clars del període, com pot ser que el dibuix, tot i que a simple vista sembli més simple o hi ha més presència de la línia, podríem dir, té molts de detalls. Però ara sí, més concretament. Parlem de fusta, parlem de bigues, però totes les fustes són idònies per fer una biga? No, Laura, no. Clar, hi ha molts tipus d'arbres i hi ha molts tipus de fustes. Cada arbre té les seves característiques, per sobreviure a l'entorn natural ha d'anar desenvolupant, i llavors, i això, evidentment, ho té també la fusta, no? I hi ha fustes, per exemple, que són dures, hi ha fustes que són més flexibles, hi ha fustes que són més denses, hi ha fustes que són... tenen característiques com hidrífugues, aguanten els atacs dels insectes, i llavors, depenent de la fusta, se li donava un tipus d'ús o un altre. I aquí és un ús utilitari, estructural,
hi ha altres usos, no? Com per exemple seria els mobles, per fer barcos, per fer objectes com joies o joguets. Eines. Eines, sí. Dintre de l'art, no? Com talles, relleus, escultures de fusta. També, clar, és una primera matèria, no? L'home ho veu com una primera matèria i llavors, com a energia, no? Com a font d'energia. Però, en aquest cas, és un ús utilitari, estructural, arquitectònic, i és una viga que segurament era per aguantar el sostre de l'església del segle XII, romànic. El que va passar amb aquesta viga, és el curiós, és que 3 segles després ens la trobem a la mateixa església formant part del retaule de Sant Miquel, de Cruïlles, però està darrere aguantant el retaule, perquè el retaule s'estava com malmenant, i llavors van agafar la viga tal qual, suposo, jo em suposo, i la van posar al retaule i la van enganxar amb claus per aguantar el retaule. Exacte. L'Elisenda el que ens està explicant és que precisament aquesta obra es va descobrir darrere d'una altra que també tenim aquí a la col·lecció del museu, que està una miqueta més endavant, i que no va deixar mai de tenir el seu ús estructural, no? Primer en un edifici, però després per seguir mantenint o aguantant, com bé deies i ens indicaves, una altra obra. Ara hem pujat a l'altell del Museu de les Sales Permanents, diguéssim, ens trobem en una de les seves sales monogràfiques i concretament en la sala dels monogràfics que fa referència al mobiliari. I és que aquí segurament ja comencem a tenir un vincle més proper, tot i que la fusta no deixa mai de ser una matèria o un material molt pròxim a les persones, depenent de l'ús encara és més pròxim. Sí, exacte. I si parlem de mobiliari de fusta, segurament també ens és més proper, no? Exacte, sí. En aquesta sala veiem molts exemples de molts mobles preciosos, però volia sobretot parlar d'aquests dos, en concret perquè són de la mateixa època, són del segle XVII, són de la península Ibèrica, aquest és català, aquest és de Salamanca. En realitat és el mateix tipus de moble, és una arcamisa, que era com un escritori bagul, on es guardaven les coses de valor quan anaves de viatge, però després es muntava com a escritori. Quina diferència... S'obria, no? S'obria, exacte. Aquest, malauradament no està obert, però sí, es treuen unes fustes i s'obre la batent i baixa l'escritori. Quines diferències hi ha entre aquests dos mobles? Els dos estan fets de fusta noble, fusta dura, després en parlarem de què volem dir això. Aquest és de roure, aquest és de noguera, però veiem que en la seva execució són bastant diferents. Quines diferències hi ha? Aquest té línies més simples, segurament el mestre era un fuster, va fer el que segurament va poder pagar o li va demanar al client o propietari. De fet, a mi el que em crida molt l'atenció quan veiem aquests dos mobles és que, tot i que pertanyen al mateix període que ens deies, estilísticament són molt diferents. Un té molt més detall, és molt més, entre cometes, recarregat, i l'altre té un estil molt més auster, no? Què ens en podries explicar aquí sobre aquests oficis? Quines diferències pot haver-hi? La diferència entre els oficis de fuster i d'ebenista, els dos treballant la fusta, és que els fusters treballen més les estructures tant exteriors com interiors dels edificis i les cases i també fan alguns mobles utilitaris. I els ebenistes en general es dediquen més a la decoració, a la maestria dels detalls, i aquí normalment és quan implica temps. Un moble que té molt de detall, un moble que té molt de... que té... tipus, aquest moble d'aquí probablement està fet per un ebenista i no per un fuster. I que moltes vegades parlem de fuster en termes generals, però pel que em comentaves n'hi ha molts de tipus de fuster. Sí, exacte. Dintre de l'ofici, esclar, hi ha fusters, hi ha ebenistes, hi ha mestres d'aixa, hi ha talladors, hi ha torners... És un sinfí de cada ofici específic d'un ús específic tenia el seu mestre, no? Llavors, ara anirem a veure l'ofici dels gravadors. Per gravadors
El que volíem dir eren els mestres que feien les matrius dels gravats. Els gravats en fustes deien xilografies. Exacte, aquí el que estem veient és part d'una important col·lecció que té el Museu d'Art de xilografies d'època del segle XVII-XVIII de diferents impremtes que hi havia aquí a Girona. En aquesta vitrina veiem doncs, aquestes xilografies del segle XVII i que el que sí és important és que a vegades parlem de xilografies, de litografies o d'altres tècniques, però que totes elles estan vinculades al gravat, que l'únic que les diferencia és el material amb el que s'ha fet la matriu. I el que entenem com a matriu és la base amb la que després es realitzaran les diferents còpies. Si parlem de xilografia, sempre la seva base, la seva matriu serà de fusta. El que és important saber de les xilografies és que si la imatge es volia repetir molt o no es volia repetir tant, per explicar una mica això, us hauria d'explicar una mica com es forma un arbre, no? A veure. I he portat uns exemples aquí. Aquí tenim una llesca d'un tronc, en el sentit horitzontal, d'un arbre, i això, la llesca, quan ens la mirem des de dalt, això se'n diu el contragrà. Com si ho situem en un arbre, aquí hi ha les arrels, hi ha les fibres o els canals per als quals puja l'aigua i els nutrients i van cap a les fulles. Després hi ha un intercanvi amb la fotosíntesi i per això creix un arbre. Dit això, i sapiguem que això es diu contrafibra, ara... Que ja ens està indicant molt. Ja ens està indicant molt, ara us ensenyaré el que seria un tauló. Uns taulons, en general, quan comprem fusta amb taulons. No comprem llesques d'un tronc en el sentit horitzontal, sinó comprem llesques en el sentit vertical. Sí. Llavors, aquí veiem això, que veiem aquí, aquestes línies que veiem aquí, són els canals o les fibres dels nutrients, on pugen tots els nutrients i puja l'aigua. Quan treballem els gravats de les xilografies, a les matrius dels gravats de les xilografies, perdó, és molt més fàcil treballar una matriu en el sentit de les fibres, i llavors era més barat fer una matriu en aquest sentit. Perquè era més fàcil, era més ràpid, més àgil. I segurament només se'n volien unes quantes còpies, i en canvi quan volíem fer una matriu d'alguna que duraria molt, llavors agafaven un tronc en el sentit horitzontal i treballaven la contrafibra. Costa molt més de treballar, és molt més dura, les teves eines es fan malbé molt més ràpid, per tant s'han d'esmolar molt més, però també dura molt més i es poden fer moltes més còpies. Que interessant això que ens has explicat, Elisenda. Crec que en relació a això, jo m'he quedat amb una mica de ganes de més. Podem veure alguna matriu? Mira, aquí hi ha alguna matriu, que són bastant interessants. Així, a simple cop d'ull, podries dir-nos si és a fibra o a contrafibra? És massa agosarada aquesta pregunta, potser? No, mirant-me-les, la veritat, en detall, diria que són de contrafibra, sí. Perquè potser la contrafibra també és més idònia per realitzar cosetes petites i detalls o no té res a veure? Sí, exacte. La contrafibra, com que és més dura de treballar, el detall del dibuix que es vol fer, el que serà després el gravat, en la xilografia, doncs pot ser molt més acurat i molt més meticulós. I l'impremta de Carreras, que no em sortia, perdó, l'impremta de Carreras tenia una gran col·lecció de xilografies, de matrius de xilografies que oferia als seus clients perquè posessin a diferents... Exacte, la vitrina que hem vist abans, de fet el que es veu és el que avui en dia en diríem un catàleg, no? En què el client podia anar a fullejar-lo, a escollir quina era l'estampa que volia, podien haver-hi de motius religiosos, de festivitats o de vida quotidiana, de moltes coses. Escollia l'estampa que més li agradava i se li en feia una còpia. Exacte, així és. Ens trobem ara ja sí a la segona planta del museu i concretament en un espai que com a títol li hem posat Punta Descoberta. A mi és un dels espais que més m'agrada del museu i normalment és el que també agrada més a infants o a gent una mica curiosa. Exacte, sí. I ens hem situat aquí davant d'aquestes vitrines perquè ens pugui explicar més cosetes sobre la fusta. Clar, aquí es poden veure els dintres
dels retaules, de com es feien les escultures, i així, a grans línies, parlarem d'alguna que és una mica important, que ja n'hem parlat abans, en part, les característiques de les fustes. Quan s'escull una fusta per fer un retaule o per fer una talla, s'ha de mirar una mica quin tipus de fusta és i la seva durabilitat i la seva resistència. I això no ho havia esmentat abans, però hi ha dos grans famílies dintre dels arbres, que són els arbres que perden les fulles i els arbres que no perden les fulles. Sí. I el seu creixement és diferent i les seves característiques també són diferents. Quan trobem un arbre, per exemple, que perd les fulles, que són els que sempre estan verds, serien els pins, els avets, les coníferes, són arbres que tenen un creixement molt ràpid, tenen els anells molt més separats, tenen un sistema cel·lular una mica esponjós i per això també creixen molt ràpid. I llavors, esclar, per això trobem que ara els mobles tots són fets de coníferes, de fusta tova, que en diguem, perquè creix molt ràpid. I no tenim aquesta idea, no?, de que un moble ha de passar de generació en generació. Ja no són de roure, ja no són... Com que hi ha aquesta poca importància, la durabilitat... Exacte, prioritzem l'economia, la durabilitat. Però els mobles fins no fa gaire, i també les pintures a darrere, i inclús el que serien els marcs, es feien de fusta dura. I què volem dir per fusta dura? Fusta dura són els arbres que perden la fulla, en general, també hi ha grans excepcions, però parlem en general, i llavors creixen molt més lentament i els seus anells de cada any estan molt més acostats, per tant són més durs i més rígids. És típic que, per exemple, en les fustes dures trobem el roure, que el coneixem, el cirerer, la noguera, aquí n'hi ha diversos. El melis, una petita excepció, però el posem dintre les fustes dures. I clar, jo el que volia una mica atensar-vos és que tenen com la mateixa edat, més o menys, aquests dos troncs. Déu-n'hi-do, i en canvi la diferència de tamany és bastant considerable. Sí. I a mi una altra de les coses que em crida molt l'atenció d'aquestes dues llesques, no sé si ho dic bé... Sí, llesques. És que si ens fixem en deteniment, aquí fins i tot podem veure els granets de... No? Semblen com unes estries de creixement que estan estirats. Sí, en realitat això és la contrafibra aquí també, però en realitat això el que veus són els canals o les fibres de les quals parlàvem. En la fusta tova és molt més obvi perquè està com tot molt més esponjat i molt més, creix molt més ràpid. Hi ha anells aquí que són molt grans. Els anells, la grandària dels anells també indica si un any va ploure molt, per exemple, o aquest arbre aquest any va patir set, o aquest any, per exemple, aquí hi va haver-hi molta aigua, no? Entre d'altres, no? I que el que comentaves tu de la fusta dura és que realment, si ens hi fixem, és molt més uniforme, no? Sí, és més densa. Sí. La uniformitat també té a veure una mica amb l'arbre. Hi ha arbres que tenen fustes més uniformes que d'altres, hi ha que són... El faig, per exemple, té un gra, una fibra allò recta, com si fos marcada amb un regle preciós de treballar, però també és una mica avorrit. I en canvi hi ha fustes que són com, tenen com més patrons, més dissenys, com seria, per exemple, el cirerer, i llavors costen més de treballar, però alhora, també són més bells de mirar, no? Més bonics. Exacte. I parlant de treballar, esclar. Exacte, just al costat dels tipus de fusta tenim mètodes d'unió. Sí. Els mètodes d'unió no deixa de ser una altra cosa que encaixos, i els encaixos, per què són els encaixos? Són per aguantar dues peces de fusta. Tant serien retaules, per exemple, o quan amalgamem fusta per fer una escultura, una talla, o inclús quan fem els vestidors, no? Hi ha diferents tipus d'encaixos. Quan més complicat és l'encaix, doncs més aguanta l'estructura, llavors, per tant, més durarà, no? I aquí, per exemple, tu que ets fustera, quin triaries? Si haguessis de fer un vestidor fort, resistent... Doncs jo possiblement triaria el francès, perquè té un reforç aquí a baix, és esglaonat, és una unió esglaonada, ara veureu el que vull dir per esglaonada, o segurament l'espanyol. També m'agrada l'espanyol, vaig dir, perquè té aquest creuament a la unió, no? Clar, quan tenim, per exemple,
tenim encaixos, que podria ser tan elemental com això, aquest és més fàcil. Aquest es veu simple, no? Exacte. I hi ha alguns vestidors que estaven fets així, i llavors, com més elaborat és el vestidor, aquí no n'hi ha cap d'aquests, però, bueno, també podien haver-hi encaixos més resistents que aguantessin més. També no només per als vestidors, però per altres mobles, per exemple, no? I que moltes vegades, ara que estàs explicant això dels encaixos, una de les coses que recordo haver comentat amb tu és que sempre ens quedem amb les pintures, els llenços, i sempre comentem les obres, però mai comentem els marcs, no? I gràcies, doncs, a haver xerrat amb tu de cop i volta, a mi m'ha canviat moltíssim la perspectiva. I també convidar, doncs, a pujar a la quarta planta, que són aquesta planta ja dedicada a obres de finals del segle XVIII, XIX, XX, i que podem fer un recorregut de com eren o com van anar succeint aquests 200 anys. Exacte, l'evolució de la tècnica, però també de l'estil estètic, no? No només ho veiem amb la pintura, perquè aquesta sala és tota dedicada a la pintura, sinó a més també en els marcs, no? Les decoracions al marc, en com es muntaven els marcs, o sigui, també als marcs també es veu el pas del temps, no? Exacte. I també una mica, clar, i es veuen els acabats, que clar, també amb l'acabat la peça dura més o té una durabilitat o una altra. Sempre s'ha de tenir en compte els acabats. I els acabats els tenim a aquesta altra vitrina. És un petit esment en els acabats. Clar, què volem dir per acabats? Bueno, doncs una peça, un moble, un marc del quadre, se li ha de posar uns olis, uns vernissos, unes resines, els olis per fer-lo durar, també fungicides, per preservar i per embellir, no? Les peces normalment hi havia la part dels acabats era per preservar i l'altra part per preservar d'atacs d'insectes, això deia de fongs, i l'altra era per embellir el moble i perquè durés més, no? Perquè aguantés. Doncs per acabar, canviem de tot, canviem de registre, canviem de planta, ens trobem a la 5ª planta del museu, però és que també canviem d'exposició. Perquè tant tu com jo teníem ganes d'acabar amb una obra d'art contemporani. Exacte. I hem vingut aquí a veure aquesta obra que forma part de l'exposició temporal, aquesta vegada, del Museu d'Art, que es titula Sentir Expressar. I concretament la peça és una talla en fusta de Ricard Aimà. Està feta l'any 2008 i com a detall, comentar que és la primera obra que li posem autor, no? De les que hem comentat fins ara. El que veiem en anàlisi formal és una peça de fusta bastant alta, concretament l'alçada, si no vaig errada, és la pròpia alçada de l'artista. L'obra es titula, com dèiem, Llàgrima. La veiem també escrita a la paret amb grafit i és aquesta forma de llàgrima que cau, no? Que ens vol parlar del dol d'un familiar molt proper i d'aquestes, potser, com noves masculinitats, una mica de trencar aquesta idea de que els homes no ploren. Però més enllà del discurs de l'artista, què ens pots comentar, tu? Bueno, és una escultura de fusta, és una talla conceptual, té aquest sentit més del món de les idees, no tan formal i figuratiu com hem vist en altres plantes del museu. I també simbòlic. I també simbòlic, sí, així és. I, home, el curiós d'aquesta peça és la dimensió. Està feta amb 6 taulons de vet de Douglas. Jo puc intuir que segurament estan encolats i segurament tallats al principi, donant les dimensions, amb motosserra. Podria ser. Home, i després de l'any 2008, segurament la mecanització... Exacte. És tot el procés de les eines ha anat canviant molt i el que és l'entrada de l'edat moderna, tot es va revolucionar molt i ara es fa servir molta maquinària. És una peça preciosa, no? Sí, i que a més, aquí hem estat parlant abans d'oficis, hem estat parlant de funcions i a mi m'agrada molt aquesta peça per tancar una mica, però de la mateixa forma obrir. Per què dic això? Perquè aquí ja eliminem
completament aquesta idea que hem estat comentant amb els mobles, amb la biga. Ja no hi ha una funció més enllà d'una funció simbòlica, artística, Exacte, no? exacte. Després aquí entra el debat una mica de què és art, no? O què és artesania, no? I podem barrejar els dos conceptes, no? Els podem estirar i podem... Perquè jo diria més, el consideraríem fuster en Ricard o no? O és només artista i deixa de ser fuster, que treballa la fusta? Depèn de la seva expertesa en la peça que ha elaborat. Jo, en principi, com a mínim diria que és escultor, no? Fuster, a veure, se li pot preguntar a ell. Un altre ofici que hem obert, no? Artista, fuster, escultor. Sí, sí. I doncs, per molt que estem intentant donar-li un final, també volíem fer un final obert, que és el que... El final de meditar, no? Exacte. Què és art? Què és artesania, no? Quins què són els defineix límits? què? I per què no estirar-ho i jugar una mica i barrejar-ho, no? Sí, sí. Quins són els límits entre l'art, l'artesania, entre un ofici i un altre? En quin punt entra l'ebenista i deixa de ser fuster, no? Sí. I doncs amb aquesta idea o amb aquesta reflexió, amb aquestes ganes que nosaltres tenim de transmetre-us a pensar, acabem aquest videopodcast sobre la fusta i doncs convidar-vos a escoltar altres de la col·lecció que poden ser sobre botànica, sobre pedra, sobre el desig i sobre tots els que encara ens queden per fer. Exacte. Moltes gràcies. Per convidar-me, Laura, i al museu. A tu per explicar-nos coses tan interessants. Vinga, gràcies.